I avui, 13 de juliol, toca ser a Cala Bona. Aquí, damunt el moll, avui vespre es fa el sopar a la fresca, amb dues enormes fideuàs, una gentada asseguda, més de 500 tiquets venuts per sopar i, com no, nosaltres també volem saber quin ambient hi ha, que mos contin com es fan aquestes fideuàs i la gent a veure què troba. Anem a veure l'ambient que trobam avui vespre. Som aquí també amb en Biel de Bon Profit, de Porreres. Exacte. Biel, xerràvem ara dels anys que fa que vens aquí a fer paelles o fideuàs. Quant d'any fa, t'apareix? Bueno, jo aquí a Cala Bona quasi m'ha vist créixer, perquè deu fer d'haver 14 anys que venim, entre 12 i 14 anys, perquè antes ja venien també per l'associació de veïnats que feien una gambada, abans de fer la paella, les fideuades. Per tant, tu eres un nin, quasi, o no? Bueno, he anat creixent dins això, és una cosa que sí, els meus pares varen començar i nosaltres hem anat seguint i ens agrada molt, perquè clar, és un ambient molt agradable. Aquí, a Vorera de Mar. A Vorera de Mar. Preparar una fideuà i aquest ambientet. És un ambient molt guapo, perquè tenim el privilegi d'estar a la cuina més guapa del món, perquè imagineu-vos, avui tenir de fons aquí aquesta mà tan preciosa i és un gust. Avui, trobam fideuà, no, Vera? Exacte. Quin menú tenim per sopar? Avui vespre, normalment se menja més fideus al vespre perquè surt un poc més, no és tan feixuc com la paella. El menú d'avui és paella, fruita, encimada, un poquet de vi, aigua, refresc i el que és un cafetet perquè va de fer la vetllada. El cafetet i tot, duis? Sí. De luxe. Poden xerrar de quantitats, de quilos, animalades, o no? Igualment, és com una família. El que passa que la família, com més gran, per l'olla i el material, un poc més. Avui mateix, per exemple, per lo que són 550 persones empleant 65 quilos de fideus. 65 quilos de fideus. Jut de carn, 70... Quantes racions, saps dir més a manco? 550. Ja n'hi ha. I en poden menjar uns 600, uns 600 bé. En el plat únic se'n fa un poc més, així de si qualcú se queda un poquet de ganes de poder repetir. Poden repetir tot? Sí. Molt bé. I perfecte, també veiem aquí les encimades, Sí, tot preparat. Tot de Porreres, que per nosaltres és important. Ara no du rellotge, Biel, però falta un quartet d'hora més o manco. 2 minuts i li tirem. I està previst anar de temps més o manco anant bé? No, avui 5, que és l'hora que volen menjar. Sí, està tot perfecte. Bé, i vos deixam, ara no són hora d'entretenir-vos molt més. Moltes gràcies. Veurem un poc com va ser l'al·lusió i que disfruteu d'aquest vespre. Vos agraïm molt, d'aquí una estona te veureu que està més ben muntat i més ben acabat. Moltes gràcies. Gràcies, Biel, pel teu temps. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Adéu. Bé, i aquí no només hi ha gent local, gent de la zona. També trobam qualque turista. Hem trobat aquí en Marc, que està molt interessat a saber el que fèiem, s'ha goitat, i li farem dues preguntes en anglès. Hola Marc, bon vespre. Bon vespre. Soparàs aquí avui vespre? No, justament no. Jo he sopat amb una altra gent a l'hotel Cala Bona. I d'ahir estàs a un bon hotel. Sí, hem estat vinguent durant 12 anys, però els darrers 3 anys venim per aquestes festes per veure-ho tot, així que molt bé. I disfrutes d'aquests dies especials? Sí, ens agrada molt, és molt bonic, ho disfrutant tot, també la missa que sabem per veure-la, serà dimarts. Sí, dimarts, correcte. També de veure la paella. Què és el que més t'agrada d'aquests dies? Segurament lo d'avui vespre, ja que som un xef qualificat que fa feina amb Enric Stein a un programa de la televisió. Per tant, Marc, això no és poc habitual per tu. No ves. Estar davant una càmera? No gens, he estat a la tele abans, per tant, res diferent per jo. Per tant, avui vespre també és algo especial veure això, què creus? Serà deliciosa, segur. Justament jo ja estic ple. Té molt bona pinta. Jo he estat mirant com la feien durant una hora i està molt bé. Gràcies, Marc, pel teu temps i que disfrutis avui vespre. Moltes gràcies. Adéu. Sempre que
dia de festa trobam a la Bel·lesa, na Natàlia. Natàlia, bon vespre. Bon vespre, bon vespre. Na Natàlia, la Bel·lesa està per tot aquest estiu. M'agrada fer poble, m'agraden les festes, m'agrada l'estiu, així que ho tenim tot. I un estiu intens, Un estiu molt intens, perquè aterrar és complicat, iniciar en festes molt complicat també, però això és disfrutar de la gent, és disfrutar del poble i és disfrutar d'un lloc tan meravellós com aquest. Que Natàlia, quin temps fa? Que és Bel·lesa? Un mes el fa? Bueno, pues nos van constituir dia 15. Por ahí, vull dir que ni som manco fa més. Sí. Per tant, un mes, el que dius tu, d'aterrar. D'aterrar, intens. I intens en festes. Sí, en festes. Això és gaudir, això és disfrutar, les festes són per disfrutar tots. I jo també m'ho prenc així, m'agrada estar per enmig. Sempre he estat calabonera, m'agrada aquest puesto, té molt de records, i per jo això no és feina i m'agrada veure la gent, el que passa que és un no aturar, perquè ahir van tenir festa, la setmana passada van tenir festa, de dimarts tornam a ser aquí, demà tornam a ser aquí, així que, bueno, animar la gent. Sí. I el vespre d'avui, el vespre de la pala fresca, què trobes d'un vespre així? Quin ambient vols avui? Què has trobat? Això és un ambient fabulós, fantàstic, perquè molt d'amics, molt de familiars, tothom aquí segut, disfrutant d'aquesta fresqueta, disfrutarem de la música, d'una fideuà extraordinari, quasi 500 persones aquí segudes, fent poble, en esport de Calabona, que poden demanar més. No poden demanar res més. Són privilegiats. Així és. Pues que disfrutis del vespre, Natàlia. Igualment, disfrutar molt. I nosaltres també anem a veure un poquet què opina la gent. Vinga, no podeu estar tot el vespre fent feina, tampoc. També s'operem, Heu de disfrutar. També s'operem. Vinga, gràcies. molt d'anys, agafen els meus parents per fer entrevistes. Però avui trobava que mon pare, com que a la Bonelli, m'hi de fer dues preguntes. Hombre, digue'm, demana. Primer de tot, t'ha vengut de nou que venguin al micro? Molt de nou, no t'esperava. Quan t'he dit que venies de cap aquí, de cada una hora a renyar. A entrevistar qualcú. A renyar un ja està basat. Bueno, conta-mos, aquesta pala fresca, què recordes? Fa molt d'any que se fa, com recordes aquests inicis de les festes del Carme? Aquesta pala fresca ja no me'n recordo quan va començar, fa molt d'anys, fa molt d'anys, i no t'ho puc dir exactament ara quant d'any fa. I els inicis de les festes del Carme? Com recordes les festes del Carme del principi, com eren, si és que n'hi havia? Què mos pot dir? Exactament no te puc dir com eren antes, perquè va començar molt a poc, això, festeta, i ha anat a més. Aquesta Mare de Déu del Carme no fa massa anys tampoc que la tenim, o sí? Aquesta Mare de Déu del Carme és un regal de Sota de Calabona. Ah, sí? Sí. Sota de Calabona la va donar fa molts anys. I, per tant, no xerram? De quan poden xerrar? Fa 20 anys? Por ahí? No, crec que un poc més, però tu deu fer 30-35 anys, sí. Bueno, i què? A part de fer fotos avui, què més faràs? Hombre, ara esperem sopar amb aquests amics, i amb Antònia, la mamà. Si ja li fes dues preguntes ja seria remate, ja me faci que no. Bueno, res més que dir, perquè un dia que te faig dues preguntes pot dir qualque cosa més, res més que dir. Hombre, si tu me demanes ja te contestaré. Vinga, trobes que som per disfrutar dimarts, què faràs? Dimarts, pues, com cada any, veurem la missa, farem fotos de la missa, a les barques quan surtin, quan tornin, a la processó i a les fotos artificials. És a dir, fotos i fotos. Fotos i fotos. Bueno. A les 500 m'aturaré, però. Molt bé. I bé que disfrutis de les fotos. Vale. I això, que avui no era per renyar-te, avui era per entrevistar-te. Moltes gràcies.
més va una calabonera d'aquella de tota la vida, a Maria Bel. De 45 anys, com a mínim. Sí, no, que ja sona. Bé, molt contenta de ser aquí, de veure-vos una vegada més i res, i de compartir, com sempre, les festes de Calabona, que per nosaltres és un gust. És veritat que són dies molt entranyables i de tradició i de comprovar que el moll de Calabona continua sent un port petit. Però viu, Vivíssim. I que res, disfrutar de veure-me. Anem a comprovar la fideuament com va, perquè ja comencem a tenir una mica de rusca i res, estem molt contentes i molt contents de ser aquí i de participar, com no. Maria Bel, nosaltres ara, avui dissabte, encara estem acabant de preparar o de pensar com farem dimarts el dia de les festes de la Carme. I hem pensat en tu, com a calabonera, que potser podies estar amb nosaltres en el directe per contar un poquet el que veiem, les tradicions d'aquestes festes. Què t'agradaria? M'encantaria, sí. La veritat és que sí. Ara m'ho he deixat així un poc sorpresa, però sí. Contau-hi, clar que sí. Dimarts, dia del Carme. Volem fer en directe per les festes de la Carme i hem perfectíssim. pensat que qui millor que tu, com a comentar-nos en directe, davant els micros, les festes, les processons, la història d'aquestes festes i tot el que trobis. Encantada, ho faré encantadíssim i moltes gràcies per haver-hi pensat. Mira, i que tens compromís, Maria Bel. Compromesa. I quedem per dimarts, t'apareix? Beníssim, moltes gràcies. Perquè disfrutis de la fideuà. Igualment, i molts anys a tots, calaboners, calaboneres i la gent que venim o que venen de fora també benvinguts. Moltes gràcies per aquest regalat. Gràcies, Maria Bel. M'he trobat un moment un poc estressant, Marga. No és estressant, en el moment de la coa. En el moment que comença la coa, que la gent empeny, com dius. La gent té gana i empenya, però bueno, està ben organitzat, està molt bé, vera. La gent du la coa bé. Sí, està molt bé. La coa bé i per que no hi ha massa nervis. Està ben organitzada. De moment, mira, aquest home ja ha fet... L'he quigut un poc, primer entrant la càmera. No, molt bé. Què tal aquestes festes d'enguany? Bueno, jo estic contenta. Vull dir, nosaltres enguany encara és vera que hem fet un pal de mateix que cada any, i sí que de cara a l'any que ve, des de la regidoria volen fer canvis. Ja van xerrat amb els pescadors i tal. Sí? Sí, volen fer novedats. Volen anticipar qualque cosa? No, però volen recuperar coses d'antes, a lo millor joc popular, volen que els pescadors també col·laborin de manera més activa. Ja, que sigui més festa dels pescadors, Sí, també. sí, al cap i a la fi és la festa dels pescadors i el fa molt d'anys feien menjar ells, és vera que després han anat morint, però bueno, ara hi ha nou barques que pesquen i jo crec que és el moment de recuperar-los. Que és vera que la fideuà així funciona molt bé, però no ho sé, pensaré en qualque cosa, que sigui més participatiu, sí, mos fa ganes fer qualque canvi. Bueno, aquí queda això dit. Ojalà agradi. Marga, t'adem, no és dir ara el moment de xerrar massa, però... Ara posaré llimona i prova. Però posa tu llimona i prova, perquè si no... t'hi m'agradarà tu. I bones festes. Gràcies, moltes gràcies. I nosaltres serem aquí també, com sempre, gràcies per donar-ho. venir, de veres, que sempre hi sou i això ho agraïm un muntó. Pues gràcies. Gràcies a vosaltres. També tu. Gràcies. That's no.